a dins i la mà dreta la deixem avant, val? De què ens serveix això? Doncs de mirar aquesta dona que tenim a l'esquerra. I què farem? Amb el peu esquerre farem 1, 2, 3 per saludar-la. D'acord? I la dona què fa? La dona què fa? Doncs la dona fa 1, 2, 3 amb els dret. 1, 2, 3. Però només un cop, Fem 1, 2, 3. I prou. D'acord? Fins aquí va bé. Canvi de braços i canvi de personatge. I 1, 2, 3. Canvi de peus també, evidentment. Els homes fem 1, 2, 3 amb el dret i les dones amb l'esquerra. Tornem amb la primera. I 1, 2, 3. I amb la segona. 1, 2, 3. I 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Llavors, veieu, tenim temps de fer ganyotes i tot el que vulgueu. Bé, comencem. Jo parlo sempre des de la perspectiva de l'home, he nascut així. Per això que a vegades les dones ens dic comencem amb l'esquerra, i les dones no, comencen amb la dreta. Però no me n'adono al moment, però després intento rectificar. Doncs, primer comencem amb la dona de l'esquerra, per tant les dones comenceu amb la noia de la dreta, d'acord? Llavors, aquesta és la primera, o aquest és el primer. Llavors canviem, i com que la melodia sempre fa 1, 2, 3, 4 compassos, múltiples de 4, doncs ens acabem amb la segona. Fem 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i 1, 2, prou. Llavors aquest prou, i hi ha una persona que no és la amb qui anirem a ballar, sinó que anem amb l'altra. D'acord? Amb la primera. Anem amb la primera persona que hem ballat. D'acord? Que de fet, per una posició de parella, evidentment la mà, quina és per agafar-se la parella? És aquesta. Per tant, això és fàcil per recordar també amb quin hem de començar quan ens agafem. I hem de començar amb la nostra parella. Després ens anem a veure amb un altre puesto, però això és com el matrimoni, sempre comencem amb la parella i després... Doncs això. Llavors ens anem amb la parella i què fem? Doncs, porca. I que s'acaba la música i ens hem de tornar a agafar i amb qui ens agafem, doncs amb qui ens trobarem. Això, és a dir, aquí es tracta de barrejar-se, no quedar-se al lloc i fer una rodaneta, que si no no té gràcia. Aquí hem d'anar a conèixer gent. No? Clar, aquí t'agrada de donde puedas. Clar, és a dir, has de pensar que quan acaba la música t'has de preparar per fer un cercle amb qui et trobis, que a vegades acaben sent 2 cercles. No passa res. Tu t'amolles? Tu t'amolles el que trobes. El que passa, clar, que si tu vols veure món, doncs la teva parella l'has de deixar de l'altra banda. Perquè si no te'n tornaràs amb ell. Llavors és això, que els homes posem la dona a la dreta quan obrim cap al cercle, llavors les dones es queden amb el seu home d'abans a l'esquerra, però llavors. I se n'anirà un altre. D'acord? Ho provem, això? Ja està, ja tenim clar que comencem. Amb qui comencem? De fer les ganyotes així. I llavors a la segona part, qui ens n'anem? Llavors, qui deixem a l'altra banda, no? I ja està, que jo estic abandonant algú